Hola i benvinguts en aquest vídeo on proposarem algunes idees per poder programar les nostres matèries per competències sense morir en l'intent. La programació per competències s'està impulsant des de fa anys des de les administracions educatives, però cada cop que es planteja, el professor respon així. I no és estrany que s'ho prengui així, perquè tal com podem llegir en un blog d'un professor de secundària, quan entrem una mica en detall en la descripció de la programació per competències, ens trobem en, tal com descriu, i llegeixo textualment, un fenomenal despropósito que solo satisface las mentes más burocráticas y sádicas de nuestra administración. És exagerat aquest punt de vista? Anem-ho a veure. Les competències ja fa molt temps que estan definides i bàsicament es defineixen com a 8 competències bàsiques. Competència lingüística i audiovisual, artística i cultural, tractament de la informació i digital, aprendre, autonomia, iniciativa personal, matemàtica, coneixement, interacció amb el món físic, social i ciutadana. Permeteu-me que agafi aire i segueixo. Aquestes 8 competències són manejables, és una quantitat d'ítems que podem controlar com a professors a dintre de l'aula. El problema és quan ens proposen fer una programació i ens donen algunes indicacions sobre com fer la programació per competència, ens trobem que això, que és d'entrada escuet i manejable, se converteix en això. Per què? Perquè partint d'aquests 8 blocs que hem proposat abans, en cada àrea desenvolupa, a continuació, 15 competències de cada àrea. I en cadascuna d'aquestes 15 competències hi ha, en terme mig, unes 3 gradacions diferents. És a dir, que com a resultat, el professor ha de treballar amb un total de 360 ítems per controlar en el nostre alumnat o per mig per fer constar en les seves programacions. Això per una unitat. Si anem a multiplicar per la resta d'unitats que puguem tenir en el curs, posem una matèria on hi hagués 5 unitats al cap del curs, es trobem que el professor ha de gestionar en total 1.800 ítems escrits, detallats i justificats en tot un gran dossier. Òbviament, això és totalment immanejable. I és que no és d'estranyar la reacció del professorat. Anem a veure com podem plantejar-ho de manera que tot sigui molt més senzill i sigui més factible treballar per competències, perquè la idea del treball per competències és molt bona. Però hem de veure com poder encabir en les nostres possibilitats. Hem parlat abans de les 8 competències, les hem esmentat, i si les analitzem amb una mica de detall, veurem que 5 d'aquestes competències es treballen de forma inequívoca en qualsevol projecte que puguem proposar als alumnes. Aquestes 5 competències, pel sol fet de treballar en projectes on incloguin aquests projectes una part artística, ja es treballen, i de forma àmplia. Les altres 3 competències ja són més acadèmiques, en diríem, i ja van més lligades a diferents departaments, diferents àmbits. Aquí no ens hem deixat el departament de llengües, ja que la competència lingüística la considero com una de les bàsiques per qualsevol projecte a desenvolupar. Molt bé, doncs ja hem reduït. En lloc d'ampliar i desglossar, el que hem fet és reduir-les. I hem reduït de 8 a 2. Això és molt més fàcil de treballar. Aquí veiem un típic exemple d'una programació per competències, és un exemple bastant conegut, on es planteja, el professor planteja a l'alumne que, veient aquesta il·lustració, aquí el que tenim és un munt de cotxes i joguina distribuïts en cercle. Llavors, l'alumne ha de fer una estimació de quina és l'àrea d'aquest cercle, a partir de la mida dels cotxes, de calcular quants cotxes tenim i tal. Això es considera treball per competències, perquè l'alumne ha de desenvolupar altres coneixements i altres habilitats més enllà de simplement saber-se la fórmula de càlcul de l'àrea d'un cercle, ha de desenvolupar altres habilitats per poder deduir altres qüestions. Aquest és un exercici bastant conegut de programació, un exemple de programació per competències. Però quin és el problema, al meu entendre, aquest exemple? Que estem en la mateixa metodologia de sempre. Una metodologia centrada en el professor. És el professor que diu el que s'ha de fer i l'alumne ho ha de fer, tingui ganes o no. Aquesta no entenc que sigui una forma adequada d'enfocar l'ensenyament. Anem a veure com ho podríem enfocar. Inicialment, partim de com ho enfoquem actualment. Els objectius curriculars venen a ser l'objectiu de l'estat de l'escola. Assolir uns objectius curriculars, uns coneixements acadèmics determinats que tenim per establerts en un currículum. Per assolir aquest objectiu, treballem amb fonaments teòrics,
Treballem, podem realitzar pràctiques, podem realitzar exercicis, podem realitzar experiments i podem realitzar projectes. D'acord? Però l'objectiu és que l'alumne assoleixi uns coneixements. El moment de programar per competències, tot això està igual. L'únic que es fa és canviar una mica la ruta. I en lloc de resoldre uns exercicis d'una forma concreta, el que fa és que l'alumne hagi de fer una volta per desenvolupar raonaments addicionals per trobar ell les respostes als exercicis i als problemes. El plantejament està bé, l'alumne ha de desenvolupar més la matèria gris per resoldre qualsevol situació, correcte. Però a veure, siguem pragmàtics. L'alumne es troba en una situació en què, per absolir un objectiu, li estem ficant un camí una mica més complex. Per tant, per el que fa a la motivació, no l'estarem alimentant per aquesta via. Què és la motivació? Com podem estimular-la? A mi m'agrada molt l'estudi de Daniel Pink, en el seu llibre La sorprendente verdad sobre lo que nos motiva, on redueix que la motivació en els humans no va per premis ni càstigs, no va per reconeixements, sinó que bàsicament sorgeix de tres grans conceptes, de tres grans pilars. De la llibertat de poder triar els seus propis objectius. Si l'alumne és capaç de decidir què vol fer i en quin moment ho vol fer, se sentirà més motivat per fer-ho. Òbviament, no ho podem deixar tant a l'aire, ja que ens trobaríem en que la majoria d'alumnat possiblement no s'animaria a fer res mai. Però podem tenir aquest pilar una mica en la nostra ment per donar un cert joc, que l'alumne tingui un cert marge de joc. La capacitat d'aprenentatge, el fet d'aprendre i estar satisfet amb els resultats que s'obtenen, també és un factor motivador molt important. I el fet d'assolir uns objectius que passen a la posteritat. En el cas de treballs dels alumnes, a l'alumne no li motiva en absolut fer un treball per obtenir una nota i que aquell treball quedi en un calaix oblidat. A l'alumne li agradaria que aquell treball lluís a l'exterior. I això és el secret de l'èxit d'alguns projectes que es desenvolupen de cara a la societat. Projectes del tipus aprenentatge-servei, o projectes de tipus virtual, on els resultats es publiquen al món. També és interessant saber per on van les tendències en educació. Aquí, aquest és un diagrama, un quadre que vaig extraure d'un blog, del blog de Javier Tourón, on planteja què és el que hauria d'estar de moda i què és el que ja no hauria d'estar de moda en educació. I fem una revisió amb els grans trets. Actualment, les tendències són que sigui l'estudiant el centre de la instrucció, no el professor, no els continguts, perdó. El professor ha de prendre un paper més de coach, de guia, i no tant d'un expert que distribueix els seus continguts. Internet és una realitat i s'ha d'utilitzar a les aules. Els errors es veuen com un procés d'aprenentatge i jo encara aniria més enllà i diria que els errors han de ser elogiats. És l'única manera d'aprendre. I venim d'una educació tradicional on els errors eren penalitzats, amb negatius, amb males notes. I en canvi és la fase fonamental en tot procés d'aprenentatge. Un currículum diferenciat i personalitzat. Bé, després ho veurem. Podeu parar si voleu el vídeo i us llegiu amb atenció. Crec que és un quadre superinteressant. Més endavant hi tornarem. I després també hi ha una altra idea interessant, que és la piràmide d'aprenentatge de William Glasser, on ell va definir, amb uns termes aproximats, que aprenem un 10% del que llegim, un 20% del que escoltem, 30% del que veiem, 50% del que veiem i escoltem, 70% de lo que discutim amb d'altres persones, 80% aprenem el 80% del que fem i aprenem el 95% de lo que ensenyem. Perquè el procés d'ensenyar implica explicar, implica resumir, implica classificar, estructurar, definir, generalitzar, elaborar, provar, il·lustrar, etc, etc. És el procés més complet per assumir coneixements. A partir de totes aquestes idees, llancem la proposta de programació per competències. En aquest cas, el procés són els projectes. I els projectes el que ens portaran és assumir, com hem vist anteriorment, una sèrie de competències, que l'alumne assoleixi una sèrie de competències, no de continguts. Els continguts passarien a ser, els coneixements o continguts passarien a ser com una conseqüència. Però no és l'objectiu del procés, l'objectiu són les competències. Les competències, algunes són acadèmiques, com la matemàtica, el coneixement del medi i la social, altres
són més generals que entren en qualsevol projecte, o poden entrar en qualsevol projecte. En aquests projectes hem de tenir en compte els elements motivadors, que hem definit abans. Hem dit procurar que l'alumne tingui una certa llibertat per triar els seus objectius, que sigui per ell un repte d'aprenentatge i de resultats satisfactoris, i que també passi la possibilitat, és a dir, que el que l'alumne ha treballat quedi i pugui servir amb algú en el futur. I aquí es planteja el projecte d'ensenyar per aprendre. Aquest projecte intentem reunir tots aquests elements motivadors amb l'objectiu de desenvolupar competències. Per tant, els projectes d'ensenyar per aprendre es programarien a través d'una metodologia que intentaríem incloure tots els factors o la major part de factors presents actualment en les tendències educatives. Hauria de ser centrat en l'alumne, on el professor adopti un paper de guia, on s'utilitza tant internet com el paper, on l'error sigui elogiat i serveixi per seguir aprenent, amb possibilitat de, dintre dels nostres marges de maniobra, personalitzar el currículum, amb una avaluació formativa, és a dir, constant. No simplement ens interessa posar una nota al final, per justificar uns resultats, sinó que és una informació constant que anem donant als nostres alumnes perquè ells puguin millorar el seu procés, que sigui multisensorial, és a dir, podem treballar amb maquetes, podem treballar amb elements, podem treballar amb narracions audiovisuals, podem treballar en recerca, que els alumnes esdevinguin productors, el qual ens lliga amb els elements motivadors que abans teníem, havíem definit, que aprenguin a resoldre pel seu propi peu els conflictes dintre de l'aula i que es representi per ells un aprenentatge emocional. Molt bé, tot això són molts elements. I, evidentment, aquí ja comencem a caure en l'error d'abans de que ja estem incloent molts ítems a poder gestionar. No són ítems a poder gestionar, són idees que caldria tenir en compte, filosofies a adoptar en el treball a l'aula. Els projectes que plantegem i on es treballa això d'una forma bastant clara són, per exemple, els tallers d'ensenyar per aprendre, on els alumnes, sobre qualsevol temàtica que es pugui ser del seu interès, desenvoluparan una classe magistral o uns tallers per compartir-ho amb qualsevol persona del municipi. Un altre projecte inclòs dintre del concepte d'ensenyar per aprendre seria la creació d'un canal de YouTube on els alumnes desenvoluparan audiovisuals amb continguts didàctics, preferentment blocs de continguts. Hi ha un vídeo on ja explico què són els blocs de coneixement. Per tant, preferentment els alumnes treballarien blocs de coneixement en format audiovisual i compartiríem amb la resta del món. Per tant, qualsevol del món pot fer-ne ús. O fins i tot els alumnes que el proper curs pujaran darrere d'ells. Podran utilitzar-los i construir un coneixement a sobre. I per una altra banda, doncs un altre tipus de projecte, la col·laboració, que uns alumnes que han resolt abans un problema o que tenen certes habilitats puguin ajudar a uns altres alumnes, per exemple en matemàtiques, uns alumnes que se'ls donen bé les matemàtiques puguin fer el reforç a d'altres companys seus que tenen més dificultats. En el moment de treballar altres àrees, possiblement els grups s'intercanviarien. Totes aquestes idees són projectes englobats dintre del concepte d'ensenyar per aprendre. No són les úniques, en podem trobar moltíssimes. Tot el que sigui compartir coneixement, que l'alumne hagi de generar un coneixement per compartir-lo amb un company, entra dins d'aquest concepte. Per tant, el projecte d'ensenyar per aprendre serveix per treballar les competències. I com l'avaluaríem? Bé, aquí és on ja reduïm els ítems. D'acord? Abans, recordem que tot el que he esmentat abans no eren ítems a considerar pel professor en la seva programació, sinó una mica la filosofia de treball dintre de l'aula. Els ítems que entrem a avaluar són aquells que ens poden servir per anar informant, per anar fent un seguiment a l'alumne i anar-lo informant dels seus progressos i que ell sigui coneixedor de quins canvis d'actituds ha de dur a terme per millorar. Llavors, en la meva àrea ho resumeixo en 5 grans blocs. La capacitat de recerca i de recerca d'informació i de trobar solucions adequades a diferents situacions en què es puguin plantejar, amb un 20% de pes sobre la nota global. No m'agrada posar un percentatge sobre una nota global, ja que entenc que l'avaluació ha de ser diferent. Però com que és el que tenim marcats per normativa, hem d'assignar una nota, doncs bé, assignarem un 20%. La perseverància amb l'assoliment dels objectius i amb el treball. Quan se troben un problema, què fan? Abandonen o insisteixen? El respecte pels companys, per l'àrea, pel professor i per ell mateix. Per ell mateix, el fet de treballar és un respecte a un mateix.
i l'excel·lència, intentar aconseguir que els resultats siguin bons, el millor possible. I aquí afegeix jo un últim aspecte, que és el treball a casa. Aquí no plantejaríem tant deures, no serien tant els deures, això, sinó que seria més aviat que l'alumne, si a l'hora de classe no ha resolt un problema, que tingui l'empenta necessària perquè aquest problema se l'endugui a casa i l'intenti resoldre a classe i tornar a la següent classe amb la resposta. És a dir, la implicació. La implicació no només en les hores de classe, sinó la implicació personal. Llavors, el professor pot fer un seguiment detallat de cada alumne i anar comentant sovint, o periòdicament, amb els alumnes, doncs mira, aquest és el teu procés, tu estàs fluixent aquest aspecte, tu estàs fluixent aquest altre. Un projecte desenvolupat amb aquestes pautes, fent una bona recerca, treballant de forma perseverant, sent respectuós, treballant amb la màxima excel·lència i sent, diguem-ho d'una certa manera, obsessiu en la resolució dels problemes, segur que ens portarà a desenvolupar les competències. I també segur que ens portarà a assumir uns coneixements inclosos en el tipus de projecte que estem plantejant. Per a que l'alumne li pugui servir més el treball, i el que a més plantejo és que desenvolupi un portfoli, que és una carpeta digital, o si l'alumne no disposa d'internet a totes hores, pot ser una carpeta real, on allí posarà tot el que hagi format part del procés d'aprenentatge. Molt important, el document més important del portfoli és un diari personal, on l'alumne setmanalment farà una anotació breu, la setmana també que siguin concisos, sobre el que ha après, sobre com ha anat la setmana i què creu que ha après i com ha estat la seva implicació. Serveix o no? Això simplement obliga a l'alumne a fer una mínima reflexió sobre el seu treball. I si vol canviar, almenys tindrà aquesta reflexió feta i tindrà les eines per poder avançar. Per tant, quin és el propòsit del projecte d'ensenyar per aprendre? Fer tallers? No. El propòsit del projecte tampoc no és fer vídeos. I tampoc no és col·laborar amb els companys. Aquest no és el propòsit. El propòsit del projecte és desenvolupar les competències. Els tallers, els vídeos i les col·laboracions són mitjans. El propòsit és que els alumnes treballin les competències, és a dir, que els alumnes siguin capaços de desenvolupar-se en un procés d'autoaprenentatge, siguin capaços de fer una recerca digital, siguin capaços d'escriure adequadament i utilitzar el llenguatge audiovisual adequadament, siguin capaços d'entendre i apreciar l'art i la cultura, o si més no, de crear obres artístiques, tinguin una iniciativa personal i assumeixin les competències relatives a les diferents àrees. Aquest és el propòsit del projecte d'ensenyar per aprendre. Hem dit que els projectes han de ser lliures. I, òbviament, aquesta llibertat ha d'estar emmarcat dintre d'un currículum de l'àrea. D'acord? No, tampoc es proposa plantejar a l'alumne, vinga, desenvolupa un treball sobre el que vulguis. No. Nosaltres tenim un currículum, jo et proposo aquests temes, o com a mínim, aquestes línies generals de treball. Clar, això què implica? Que com a professors no podem preveure què triarà l'alumne. I encara que els plantegem unes opcions tancades, no podem preveure com les voldrà desenvolupar l'alumne. Si estem donant llibertat d'acció, no podem saber en què ens trobarem. Per tant, la programació no la podem fer tan detallada i tan extensa i en tants ítems com era fins ara. La programació passa de ser així a ser exagerant. Estic exagerant, òbviament, però ja que no podem preveure com es desenvoluparà el dia a dia de les classes, les programacions també es redueixen molt. I si redueixen les programacions, aquestes passen a ser útils. Aquí, en aquest projecte de treball per competència i aquesta manera d'orientar les programacions, estem reduint molt la tasca de treball, de programació, la tasca burocràtica, per retenir més temps perquè els professors puguin desenvolupar les motivacions, puguin treballar el seu lideratge i puguin atendre a l'alumne adequadament. Per tant, els objectius de treballar per competències, ja resumint, és que l'alumne desenvolupa unes actituds i unes aptituds adequades pel segle XXI, estem pel seu futur laboral, sobretot perquè siguin capaços d'adaptar-se al canvi, perquè siguin capaços d'aprendre ell sol i adaptar-se a qualsevol circumstància. Aquest és l'objectiu que busquem, és treballar les competències també. I com no, treballar els coneixements. Ara bé, els coneixements els treballem amb un grau menor de com se treballaven tradicionalment. Sí, siguem clars. Amb el treball per competències, els alumnes assoleixen menys coneixements dels que podien haver assolit en l'educació tradicional. I dic que el podíem haver assolit perquè tots sabem que a l'hora de la veritat
pocs alumnes assoleixen tots els coneixements que caldria. En millor dels casos, els plasmen en un examen i passen a fer un reset a continuació. Sabem que la realitat funciona de força en aquest sentit. Però no és un problema que assoleixin menys coneixements. No és un problema perquè recordem que els coneixements avui en dia estan al món, estan a internet, estan als ordinadors, estan al coneixement global que tenim avui en dia. Per tant, si disposem de les actituds i competències i aptituds per anar a buscar els coneixements que ens faltin en aquest món, els podem extreure i completar en el moment que ho necessitem aquelles llacunes que puguem tenir. Quin és el rol del professor? Doncs el rol del professor no és ofegar-se en burocràcia. I sembla mentira, però és un rol que ha hagut d'assumir molts professors en els darrers anys. El rol del professor ja no és ensenyar. El rol del professor no és ensenyar. El rol del professor del futur, i no ho dic jo, ho diuen grans experts, jo simplement estic repetint el que diuen els grans experts mundials en educació, molts d'ells professors en actiu, el nou rol del professor és que ha de ser un motivador, ha de ser algú capaç de motivar els seus joves, a la gent que té a l'aula. I ha de ser capaç de liderar-los cap a projectes cada cop més ambiciosos. Amb aquests dos elements aconseguirem que el professor sigui un facilitador de l'aprenentatge i no un entregador de coneixements, sinó un facilitador d'aprenentatge, donant eines a l'alumne perquè sigui capaç de construir el seu propi aprenentatge i, per tant, iniciant el canvi de paradigma educatiu. Recordeu que el canvi de paradigma educatiu és una cosa complexa, que fa molts anys que s'està parlant, però que només ho podrem assolir si ho treballem entre tots. Moltes gràcies i espero que us hagi servit aquestes idees. Per qualsevol cosa podeu realitzar comentaris en el vídeo i amb molt de gust us els contestarem. Moltes gràcies i fins una altra.